El passat dilluns, l'alcalde i membres del govern de l'Ajuntament d'Arenys de Munt van retre un homenatge al personal de les residències de gent gran del poble per la seva immensa tasca durant la pandèmia de la Covid-19. Un dels llocs que més malament s'ho han passat, evidentment, ha sigut les residències. Llavors hem volgut això, fer-los aquest petit reconeixement a la seva tasca, tan dura que han tingut, i és un reconeixement de part de l'Ajuntament. Com bé sabem, al principi hi havia mancança d'EPIs, doncs vam estar molt pendents que tinguessin totes les proteccions indispensables, que ha sigut un tema bastant complicat, tant a nivell del departament de tota Catalunya i després particularment aquí al poble, però des de l'Ajuntament els hem donat suport i els hi hem subministrat tot el que hem pogut anar trobant perquè poguessin estar protegits, perquè com a treballadores i treballadors doncs s'estaven jugant la vida davant en el cas de la residència Verge del Remei en Covid positius, i això ens feia patir moltíssim. Ha sigut una situació molt dificultosa, on sobretot els nostres residents i les seves famílies han patit, sobretot els residents, l'aïllament que hem hagut de fer, i les famílies el fet de no poder-los venir a veure. Ha estat molt dur, però ara estem en una altra fase, ens n'hem sortit. La situació a la residència Sant Martí va ser força diferent. Allà només hi va haver un positiu, que podria haver estat un fals positiu, i cap altre resident ni treballador va mostrar símptomes. Des del molt principi ja vam prendre mesures de seguretat per evitar que el virus ens entrés, i suposo que això ens ha funcionat bé per evitar els possibles contagis. Sí, hem agafat una mica de por al principi, però hem anat adaptant-nos a les normes que sortint, a rajatabla, que ho diuen, i hem anat fent, entre totes, una bona feina, saps? Bona feina, feina ben feta i respectar les mesures. Li sortim o no? Sí. Està bé. Nenes, poseu per la foto. Listo. Jo personalment, que vaig agafar el Covid i estar la meitat del temps de baixa a casa, vull agrair a les meves companyes que no ho han agafat, perquè s'han quedat soles amb la meitat de la plantilla, han tirat endavant, ajudades per les tècniques, ajudades per la Soraya, per totes. Hem fet molta pinya, he estat en contacte amb elles per WhatsApp, vull dir que he estat al dia de tot. Amb els pocs recursos que tenim a les residències, ens hem deixat la pell com a equip humà, i jo estic molt contenta, no sé si donar les gràcies al Covid per això, però que ens ha fet cohesionar molt tot l'equip de professionals de la residència, i que estic molt agraïda per estar en un lloc així i treballar amb aquest equip de gent tan magnífica. Ha sigut una feina feixuga i volem agrair moltíssim a totes les persones que han estat al capdavant, que s'han estat jugant la salut seva i de les seves famílies, i que s'ha patit molt, i això és el que nosaltres principalment volem agrair a tot el personal de les residències. És més còmode que les escales. I eliminen el que la provi. Ja, que la proveu. És el senyor alcalde i els regidors, ho sabeu, I també donar reconeixement als residents que també han estat patint, perquè han patit confinaments molt llargs i molt d'usos, perquè estar-se 6 setmanes tancats dins d'una habitació, per molt ben tractats que estaven, perquè estaven molt ben tractats, amb molt carinyo i amb molta atenció, però no deixa que estàs tancat dins d'una habitació, i això també ho han patit molt els residents, i després les famílies que no han pogut estar amb ells en contacte presencial. Bé, ha sigut una situació molt complicada, i que sobretot a nivell emocional hi ha hagut molts efectes, tant per part de les famílies com per part dels residents, perquè el fet d'estar aïllats, el fet d'estar tancats, uns trobaven a faltar els altres, i això és el que d'alguna manera nosaltres hem intentat suplir, i hem intentat poder d'alguna manera
fer videotrucades i altres històries perquè poguessin no perdre aquest contacte, no? Perquè és que sembla que sigui xambal, això. Ara, tot i la possibilitat d'un nou rebrot, el personal de les residències encara la situació d'una manera molt diferent, amb molt més material i amb totes les lliçons que s'han après durant aquests mesos. Bueno, si torna a venir estem totes una mica a l'espera de què passarà, però que dins de tot estem preparades, tenim molt de material ara, o sigui que jo personalment ho enfoco una mica més tranquil·la. Clar, hem anat aprenent dia a dia, amb el canvi dels protocols, amb les noves adequacions cada dia hem anat aprenent i per un altre rebrot tenim molt més material del que teníem al principi i això també ens facilitarà la feina. Si torna a venir, per desgràcia, estem protegits, tenim material, sabem el que hem de fer, esperem que no ens toqui, però bé, com és una cosa que és una loteria, doncs com a mínim nosaltres estem preparats. Mira, jo l'altre dia parlant amb les noies els hi deia, no? Perquè vulguis que no, hi ha una mica de por pel fet de... Clar, molta gent et diu, ostres, jo no sé si seré capaç de tornar a passar pel que hem passat, no? Però jo els hi deia, bueno, penseu que no partim d'un punt zero, com vam partir l'altra vegada, sinó que d'alguna manera, ja tenim material, sabem de què estem parlant, hem après a treballar doncs, amb el Covid i per tant el punt de partida no és el mateix, no? I d'alguna manera doncs, això ens ho hem d'agafar com una cosa positiva perquè de cara a un nou brot doncs jo penso que sí, que ja estem preparades i que tenim molta força i que hem vist que ho podem fer, per tant això ens ha de donar encara més força doncs, per tirar endavant.